serra, tots la conegueu, la muntanya, l'esplai, la tranquil·litat, el medi ambient, l'aire sa, la riquea de les nostres àvies, la conservació del patrimoni. En definitiva, Serra deu mantindre per damunt de tot el potencial cultural i natural cada vegada més escàs i més valiós, perquè mos puga també servir com una verdadera i bona ferramenta de desenvolupament socioeconòmic del nostre territori. Avui mos reunís un cultiu, aquest cultiu, el de la nostra cirera, que vos tinc que dir que es desenvolupa a partir del segle XVII, quan, després de l'expulsió dels moriscos, els repobladors van potenciar la plantació de diversos cultius a les zones de muntanya, sempre com un mitjà de subsistència. Serra ha anat durant aquests anys fent allò que em pareixia que no era possible, que és renaixer, s'ha renaixut. I ara esteu aprofitant el patrimoni natural d'una manera ja també econòmica, perquè és necessari, i també el turisme interior cada vegada serà més important, i així en Serra teniu elements perquè sigui més important. Jo vos vull dir només este matí, ja a camí de la vesprada, que continuo aixina, que teniu els instruments per a que este poble vagi endavant i que no perdeu mai la confiança en el futur, perquè el futur el farem entre tots.